Tots sabem el que representa l'aplec del Caragol i el Caragol Tour, no? És més que una activitat gastronòmica, és ensenyar tot el que amb això nosaltres creiem que hi és, no? Que és el tema d'una convivència, cultura popular, una festa, una passió compartida entre una taula, vull dir que són moltes coses i això és important que ho transmetem arrel del territori i avui a Barcelona doncs, és un lloc gran, un lloc acollidor i que és molt necessari doncs, que tothom entengui quina és la cultura del caragol. Rebre la presentació d'una festa amb tant significat i amb aquest ADN lleidatà és la nostra finalitat, és donar a conèixer aquesta festa com a centre i que la gent de Barcelona sàpiga què es fa. Avui és un punt més en el calendari on expliquem, de fet, l'aplec del Caragol, ho expliquem als barcelonins i barcelonines, però a tota Catalunya. Però venim d'explicar-ho on l'aplec del Caragol se n'ha anat a Milà, ha estat a Alemanya, no? En aquesta feina d'internacionalització, i doncs ara també tindrem l'oportunitat els propers mesos a través del Patronat de Turisme de Lleida i de l'Agència Catalana de Turisme doncs, que vinguin una sèrie de mitjans internacionals on posin en valor aquesta festa, que és un bé d'interès públic, turístic, no? On hi ha una convivència perfecta entre els residents, els lleidatans i lleidatanes, no? Que obren les portes i els braços a acollir a que altres catalans, catalanes, espanyols o gent de tot el món pugui descobrir la nostra festa, no? I viure-la en fraternitat. L'aplec del Caragol és una festa en la que el protagonista, si bé gastronòmic és el Caragol, però el protagonista real és la nostra ciutadania, la nostra gent. I des del Patronat de Turisme cada vegada apostem més pel resident i de recolzar iniciatives que fan que nosaltres puguem gaudir de la nostra cultura, de la nostra amistat, de la nostra festa, és molt important. I sobretot compartir-la amb Barcelona, amb els mitjans de comunicació. Com podeu veure, la sala està plena de cadires, més de 110 persones vindran a gaudir d'aquesta presentació que ens ha de permetre posar-la en valor i continuar en aquesta fita que té marcada la FECOLL de que aquesta festa d'interès turístic nacional passi a ser festa d'interès turístic internacional. Som una associació de voluntaris que va néixer arrel de que l'aplec del Caragol de Lleida va venir a Gràcia a fer cargolades, donat que les dues juntes de la Festa Major de Gràcia i de l'aplec de Lleida van establir relacions i convenis de col·laboració i de promoció de les dues festes d'interès nacional. Arrel d'això, una colla d'amics i de simpatitzants dels cargols i de la bona gastronomia vam decidir crear aquesta associació a la Vila de Gràcia de Barcelona. A partir d'aquí vam començar a fer activitats a la Festa Major de Gràcia i bé, de fet la idea de dir-nos el cargol graciós va ser per l'aplec del Caragol de Lleida, que d'alguna manera ens van animar i van ser una mica els padrins de la nostra entitat. A partir d'aquí, a Gràcia, hem anat fent col·laboracions amb la resta d'entitats que hi ha a la vila, fent cargolades i hem fet activitats diverses, ja no només amb la Festa Major, sinó també amb actes que es fan a la Vila de Gràcia al llarg de l'any. Nosaltres vam començar amb els restauradors de la Conca d'Òdena, de Igualada i comarca, i amb aquestes van començar a fer una mica la cuina del caragol de la Vinyala. I arrel d'això vam començar a tenir relació amb la confraria i amb la FECOLL de Lleida i gràcies a això hem continuat i estem continuant, evidentment, amb la relació amb ells.